tarda, benvingudes i benvinguts a la jornada El model de governança participativa. M'ha tocat avui a fer aquesta petita primícia inicial i no m'estalviaré de dir dues paraules que jo crec que s'han de dir. La primera, al final el que volem tots és un millor servei públic, oferir millors serveis públics. Aquest és un tema que jo, si hagués una mena de consigna global, seria aquesta. I tenint un hàndicap, que per fer un servei públic adequat, les organitzacions cada vegada són més complexes. I avui se'n parla molt de transformació, transformació digital, hem d'acomodar els reptes que tenim com a societat, posar les organitzacions al nivell que ja estan les persones han evolucionat molt. La tecnologia com a palanca de canvi ha arribat primer a nosaltres i tenim aquí els smartphones, tenim aquí totes les... I les organitzacions, sobretot les públiques, són molt tradicionals. I això és un hàndicap per oferir serveis. Però tenim una certesa, i jo crec que és un tema que hem d'explicar i hem de dir. I quina certesa en aquesta època d'incerteses i d'aquestes conjuntures que no són bones per la direcció i per la gestió? Quina és? La participació. Avui sabem que la participació, el que aporta cadascú, la intel·ligència, el coneixement, l'aprenentatge, si som capaços de fer una arquitectura que aplegui tot això, ja tenim una cosa ganada. I és la part complicada. Quin és el que té aquesta mà per fer que això sigui fàcil? Ningú. Per què? Perquè no hem estat educats en aquesta manera de conduir. Tots tenim el nostre ADN que ve de la tradició burocràtica, jeràrquica de conduir equips i conduir organitzacions, i això passa factura. I hem de fer un esforç enorme, enorme, per tal de posar-nos en aquell nivell de ser capaç d'atendre, d'escoltar, de fer partícip, baixant egos. Egos de directius i egos de les persones que tenen les seves atribucions. I això és complicadíssim. Llavors, què vol dir? Que és una mena de lluita interna que hem de fer de forma interna i també a les organitzacions. Què vol dir? Que mirant avui el que heu posat aquí, jo m'he quedat trasbalsat, jo no sé qui ha posat el text, Antoni, no sé qui és, però jo lo subscribo al 100%, al 100%, perquè avui és la col·laboració, és la participació el que salvarà, el que farà que no siguin obsoletes les organitzacions. I aprofitant, veig aquí a Paco també, que tanta has lluitat per el tema, aprofitant que tenint aquesta nova manera d'enfrontar el tema, diu, per què no? Posar en el focus allò que havia estat un tema menor, que és mirar de fer la governança de les organitzacions d'una manera més participativa, en la qual cosa és un tema que dir hem de fer-lo i falta només una cosa per fer-lo, lideratge clar. Avui això pot ser fàcil, es pot conduir si tenim persones que ho veien, que ho tenen clar i que són capaços d'apostar. I jo crec que avui, i no és fer allò adular per adular, que esteu en bones mans en aquest tema. Jo crec que és un tema que s'ha de dir. Per arribar a aquesta dimensió necessitem persones que apostin per aquesta via. Si no hi ha aquest element inicial, no se'n va enlloc. No està tot fet, però és la premissa bàsica per fer-lo. Comença per lideratges clars, per arribar a lideratges distribuïts. Al final no és fer bonica les organitzacions, és que totes les persones que hi participen tinguin clar que tenint una missió, no una missió, deia una persona de gestió del coneixement, avui la gent no vol anar a treballar, no vol tenir missions, aquest és el tema. Llavors la idea és encomanar a totes les persones de l'organització que tenen una missió, que és transformar, és fer millor, oferir millors serveis, i això passa perquè la distribució de poder passa del líder a les persones que a la vegada són líders. I no continuaré per aquesta via, perquè si no, només dir que per a mi és superimportant com a centre d'estudis, jo crec que en el seu conjunt, recolzar, perquè avui és recolzant les iniciatives del negoci, estem darrere, i al final tot és treballar i tot és aprenentatge. Moltes vegades és més rendible per les accions del centre d'estudis si apostem per aquestes vies. Al final tots som millors, que és el que vol la formació. Doncs, quan vulguis, Pilar. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Jesús. Bona tarda a totes i a tots.
D'això es tracta i aquí tenim una possibilitat perquè Déu-n'hi-do la gent que som, per tant és, és una bona notícia. A veure, participem, ens empoderem, treballem conjuntament, fem tota una colla de coses que permeten que la nostra feina sigui millor, allà on siguem, sigui amb els adults, sigui amb els petits o amb els més joves, etc. Avui ens toca felicitar la gent dels centres penitenciaris, i deixem-ho fer jo que no hi soc, per poder saber com s'ho han fet, com s'han empescat les coses perquè això que ens estava explicant en Jesús acabi sent una realitat. I ja ho és. I en aquest sentit jo diria que hi ha moltíssima feina feta i moltes de les coses que avui segurament explicareu serà reblar encara més el que ja fa temps que hi ha gent que està treballant-ho i que gràcies una mica en aquest impuls també d'una mica conxorxar-nos, deixeu-me dir-ho així, entre les direccions i la gent, doncs ha acabat fent aquest pòsit que ha permès que parlem de participació amb molta naturalitat i amb molta normalitat. Jo penso que fa temps que la idea de que la TPS fos justament això ja corre i fa molts anys, jo des de que ho recordo, em sembla que no sé de quants anys estem parlant, jo ni era justícia ni estem parlant d'una o dues o tres legislatures, sinó de bastant enllà. Aquí diu el 2009 es va crear la taula de participació social. Jo crec que amb el nom o sense el nom fa molt temps que se'n parla, fa molt temps que s'ha arribat a consolidar aquesta idea de participar i de treballar conjuntament, trobar aquest punt de contacte entre el que és l'administració i el que són les entitats que col·laboren en el cas concret de la justícia amb el que són els centres penitenciaris i de més, diguem-ho així de moment, de més que vol dir mesures penals alternatives, de més que vol dir la justícia juvenil, etcètera, no? Aquesta proposta, i deixeu-me dir-ho així perquè em sembla que és de justícia, valgui l'expressió, té un punt d'arrencada per mi personalment i per la gent amb qui jo he anat col·laborant amb les entitats que avui formen i que han format temps enrere part de la TPS, té un punt de referència que jo penso que públicament s'ha de poder agrair, que es diu Núria Fabra. I aquí jo penso que aquesta feina feta ha possibilitat que avui parlem d'altres noms, que avui parlem d'altra gent, que avui parlem de tot un seguit de plantejaments que s'han, diguem-ne, si m'ho permet la Núria, millorat en el sentit de l'aplicació concreta en cadascun dels llocs on això de la TPS ha anat agafant cos, i no només com una idea general, sinó com una realitat a cadascun dels centres, i que jo com a directora general en aquest cas de mesures penals alternatives o de mesures penals a la comunitat i de justícia juvenil m'agradaria que acabéssim completant una mica o acabant de lligar el cercle en aquest sentit perquè fos tot allò que anomenem les mesures penals o tot allò que anomenem l'execució penal que tingui aquest referent de les taules, de la taula de participació social on fem aquest punt de confluència. Jo sempre ho dic, i segurament alguna gent de vosaltres que m'heu sentit alguna altra vegada amb algun marc semblant, sempre dic que tenim un instrument en el Departament de Justícia que no tenen altres departaments. Fa un moment parlàvem de les diferents entitats que formen part d'allò que anomenem genèricament el tercer sector, i el tercer sector té moltes formes. I aquí hem sabut trobar, em sembla a mi, la fórmula o la forma idònia i la forma millor perquè totes aquelles entitats del tercer sector que treballen d'una manera o altra, sigui voluntàriament o sigui des d'un punt de vista d'un conveni o sigui des d'un punt de vista d'una subvenció o d'un contracte, com se'ns demana ara que fem i que anem de bòlit intentant donar resposta a això, amb allò que anomenem la feina que s'està fent i que constitueix aquesta taula de participació social. En aquest cas jo entenc que totes les entitats que estan a la TPS són les entitats que per nosaltres són les interlocutores, i aquestes entitats que són interlocutores en la gestió d'aquest encàrrec, si voleu, d'aquest encàrrec públic del treball de la justícia en els seus diferents àmbits de l'execució, és el que ens permet doncs, tirar endavant totes aquestes iniciatives que avui jo tinc moltes ganes de poder escoltar. Per tant, aquesta TPS que té aquest encàrrec, diguem-ne, des de dins i des de fora, permeteu-me dir-ho així, és aquella eina, jo diria, imprescindible, és aquella eina que hem de curar, que hem de mimar, si voleu, etcètera, etcètera, perquè tingui un reforç important en el que són els diferents àmbits de l'execució. No m'allargo,
perquè hi ha de parlar altra gent i vosaltres ens heu d'explicar la xitxa, que dic jo sempre quan és allò de què hem de parlar, però sí que voldria deixar una mica sobre la taula apuntat que avui parlem de la gent que està en centres penitenciaris intentant, o fent, no intentant-ho, sinó fent la millora del que seria aquesta execució penal, amb diferents propostes que sentirem, i el que voldríem, i em sembla que aquí hi ha alguna gent que està també en la justícia juvenil i en les mesures penals i en l'execució penal més àmplia, voldríem que també tinguéssim present aquest horitzó que al final acaba sent aquest horitzó de completar l'execució penal amb el tema de la participació social. Res més, perquè no em toca a mi, estem parlant avui de centres penitenciaris, per tant, passo la paraula, no sé si a la Núria o a l'Amant, i que ells ens expliquin el que pensin al respecte. Moltes gràcies. Molt bé, bona tarda a tots i totes. Bé, en primer lloc, òbviament, agrair que hagueu convidat a la Direcció General de Transparència, de Desobertes i Qualitat Democràtica a la presentació d'aquest manual de dinamització de les taules de participació social de segon nivell. I també òbviament agrair al director general, a l'Armand, i al subdirector, al Carles Soler, que hagin confiat en nosaltres i en el meu equip per donar suport en aquest repte de millorar la governança dels centres penitenciaris, no? Que crec que és una fita molt, molt important. No? Bé, com ja imagino que sabeu, doncs una de les tasques precisament que portem des de la Direcció General, doncs és precisament aquesta, donar suport als diferents departaments de la Generalitat per incorporar la veu de la ciutadania en les seves polítiques públiques, i cosa que jo crec que no és menor, crec que és molt important. No? I com deia, no és una tasca fàcil perquè per un cantó tenim unes administracions, no?, que amb les seves característiques pròpies, com tots els presents m'imagino que coneixem, no?, que organitza amb els seus ritmes, amb les seves formes de funcionar, amb un ordenament jurídic que a vegades és complicat i que cal ajustar-se, i a més en el cas dels centres penitenciaris, doncs aquestes particularitats jo crec que encara són més acusades, no?, per l'entorn complex amb el que desenvolupeu la vostra activitat, no? I deia que per un cantó teníem les administracions i per l'altre tenim la ciutadania, que a vegades és organitzada, a vegades no, que també té les seves pròpies maneres de fer, no?, que amb poc temps, amb moltes coses amb què ocupar-se, feina, oci, família, i que malauradament en moltes ocasions encara hi ha aquesta poca confiança amb les administracions. Però jo crec que en el cas concret de les entitats vinculades a la reinserció, crec que està format per persones molt, molt compromeses, no?, que volen dedicar, doncs, el seu temps a la millora de la societat, i que volen ser escoltades i tingudes en compte, no? Vosaltres això us ho sabeu millor que ningú, no? I en aquest context, amb la voluntat d'obrir espais de trobada i de diàleg, no? Pues ens trobem amb aquestes dues realitats, no? Que per un cantó tenim l'administració, per un altre la ciutadania, i la intenció és que puguin col·laborar amb la definició, amb el seguiment i l'avaluació de polítiques públiques. És amb aquest afany, no?, que es creen figures com els consells de participació, com ara són, pues, lo que, no?, les vostres taules de participació social. I no és fàcil això, com ja podeu imaginar, doncs, perquè aquestes trobades de diàleg amb agents tan diferents, amb interessos, doncs, i visions que a vegades no coincideixen. No? Per això és tan important que aprenguem a partir d'iniciatives com aquesta, no? En què el Departament de Justícia jo crec que ha tingut la valentia i el coratge de revisar allò que potser no acabava de funcionar per millorar-lo i per avançar amb una administració, doncs, més oberta, més transparent i més participativa. No? Doncs, bé, el manual que avui presentem és el resultat d'aquesta iniciativa, no? I des de la seva utilitat per les taules de participació social dels centres penitenciaris, jo crec que molts dels aprenentatges i les conclusions que seran extretes d'aquesta experiència, doncs, seran aplicables, seran extrapolables a altres organitzacions que tenen, doncs, problemàtiques semblants, problemàtiques similars que volen obrir-se a la ciutadania, no? Per tant, jo penso que és una molt bona iniciativa, una molt bona pràctica a traslladar i explicar en altres àmbits. No? És un manual que ha estat fruit d'una experiència pilot durant 8 mesos amb la cooperativa Raons Públiques, a la qual també vull des d'aquí agrair la bona tasca feta, i que va assessorar els referents de les TPS amb 3 centres penitenciaris,
Quatre Camins, a Lledoners i el Centre Obert de Girona, per dinamitzar les seves respectives taules. No? A mi m'agradaria destacar les principals fites que al meu entendre assolit aquest projecte, a més enllà de les millores específiques del funcionament de les taules, no? I que van totalment amb la línia dels objectius estratègics que persegueix la direcció general que represento. No? En primer lloc, crec que amb aquest projecte s'ha iniciat un camí per la transformació de la vida als centres penitenciaris, perquè el coneixement mutu entre les entitats i els professionals doncs, es tradueix en una millora de les condicions del centre i també una millora de les relacions amb la comunitat que envolta tot aquest centre. Però penso que hi ha una fita més ambiciosa, que és aquesta, la transformació que dèiem de la relació, que feia esment la Jesús, no? Entre l'administració i la societat civil, no? Una trobada, un espai on, sense deixar les responsabilitats que ens pertoquen com a administració, doncs, tothom pot aportar la seva visió per enriquir la decisió final que es prengui, no? Que jo crec que precisament es tracta d'això, no? D'aprofitar aquesta intel·ligència col·lectiva que dic jo sempre, que porta la ciutadania, que és infinitament més potent que la intel·ligència individual, i que per millorar la presa de les decisions, no? Per ajudar a les administracions, com deia abans el Jesús, a incorporar la ciutadania, la participació, que és el que servirà, no? Deies, de l'obsolescència de les organitzacions i de les polítiques públiques, no? És el que transformarà tot això, no? I doncs, en aquest sentit, doncs, voldria encoratjar el Departament de Justícia i els equips humans que ho configuren a seguir aquesta línia de transformació i bueno, oferir-me, com sabeu que estem disposats a ajudar-vos amb tot allò que sigui necessari, com sembla que ja estem, no? amb alguns projectes a sobre la taula. I bé, per acabar també voldria agrair a les entitats que formen part de les taules de participació social, la seva tasca incansable, la seva col·laboració per millorar el centre, la vida amb els centres penitenciaris. No? Com a administració crec que encara tenim un camí per recórrer, per restaurar aquesta confiança de la ciutadania, aquesta confiança que encara tenim una mica perduda, però esperem haver-hi contribuït a recuperar-la una mica amb aquest projecte. Res més, moltes gràcies. Bé, molt bona tarda a tothom i benvinguts i benvingudes a aquestes jornades de model de governança participativa. Jo la participació me la crec profundament, no? I penso que, sens dubte, és una oportunitat per créixer com a persones, però és una oportunitat també per créixer com a organitzacions. La participació, sens dubte, ens fa guanyar, la participació sempre suma, la participació ens fa avançar col·lectivament. Penso que això són arguments suficients com per pensar doncs, que val la pena apostar per la participació. No? Penso que també la participació ens fa reflexionar i ens ajuda a generar alternatives i treball conjunt. I això de per si doncs, també és un element engrescador. No? Avui presentem un conjunt de treballs, dos documents en concrets, que són fruit del treball de diversos anys, de molts anys enrere. Són concretament doncs, el manual de dinamització de les taules de participació social de segon nivell i el programa marc de participació i convivència. Jo vull aprofitar per agrair també doncs, a la Direcció General de Transparència, Dades Obertes i Qualitat Democràtica el suport tècnic que ens han donat i el suport també polític que ens han donat, perquè penso que sense aquest suport doncs, no hauríem pogut avançar tot el que hem avançat. Ells són experts en aquesta matèria, i per tant nosaltres volem fer una aposta per la participació i necessitem expertesa també doncs, de les persones i els tècnics que realment i les tècniques que són expertes per poder avançar en aquest sentit. No? Penso que nosaltres, quan ens vàrem plantejar una mica doncs, tot el tema de la participació, i insisteixo que això de 10 anys, jo miro, veig allà la Paula Montero i veig doncs, que el 2012 el model de participació i convivència d'alguna doncs, manera formava part ja del programa de rehabilitació, no? Apuntàvem ja doncs, que volíem treballar aquesta àrea. No? Veig moltes persones aquí concretes doncs, dels diferents col·lectius dels àmbits penitenciaris, servei interior, l'àrea de tractament de tota la multidisciplinaritat que tenim, doncs, que estan també presents aquí i que han fet molt esforç en aquest sentit. No? Penso que quan es va apostar també per la taula de participació social es va veure molt clar també l'estratègia que la TPS de segon nivell
les TPS dels centres penitenciaris eren claus en el model de participació. No? Eren claus perquè estan més a la vora de la realitat dels interns, dels professionals i de les entitats que a més coneixen el territori, i per tant era molt important desenvolupar aquestes taules de segon nivell. No? Des d'aquest punt de vista, jo vull no només agrair, sinó també valorar molt positivament el treball de diagnòstic que es va fer, les propostes de millora que van sortir dels diferents centres penitenciaris i de les entitats, no? Els plans d'acció que han sortit, és a dir, el molt que s'ha avançat, no? En la definició aquesta. Jo penso que el model que avui ens presentaran, també el manual concretament que ens presentaran de dinamització d'aquestes taules de participació social, d'alguna manera ve a tancar aquest cercle i ve, doncs, a donar una empenta, jo diria que molt definitiva, de l'aposta per les taules de participació social de segon nivell, també. Jo sempre dic que tenim la sort de treballar amb una administració, amb una organització que té una missió evidentment molt transcendent, com és la de treballar per la reinserció, però a més que té un gran valor, que és la multidisciplinarietat, és a dir, poques organitzacions tenen, doncs, la riquesa de la diversitat de col·lectius professionals que tenim nosaltres i que sumem tots per treballar precisament per aquesta única missió que ens pertoca desenvolupar en el mandat d'execució penal. També diria que una de les altres fortaleses que tenim és precisament el conjunt d'entitats col·laboradores i de voluntariat que té aquest país. Catalunya té un teixit associatiu molt ric i això evidentment, doncs, és un gran valor que hem d'aprofitar en el model de participació. D'altra banda, com dèiem abans i com deia la Pilar, tenim un instrument molt potent que és la taula de participació social amb les taules de participació social dels diferents centres. El que pretén aquest manual que es presentarà avui, doncs, és precisament aprofundir, doncs, en el treball d'aquestes taules de participació social, i després, en tot cas, en la taula rodona que se'ns presentarà, podrem veure, doncs, molt l'anàlisi i la valoració d'aquest manual. Jo vull aprofitar per reconèixer també la feina feta pels centres penitenciaris que han estat pioners, com Lledoners, Quatre Camins i el Centre Obert de Girona, pel que fa al manual, no? I de totes les persones que han treballat en aquest manual. És a dir, aquest manual d'alguna manera, doncs, recull tota aquesta experiència pilot que s'ha dut a terme en els diferents centres penitenciaris. També vull agrair el suport del Centre d'Estudis Jurídics en aquest sentit. Jo penso que és molt important també que sempre comptem amb aquest instrument que és el Centre d'Estudis, que també ens dona, doncs, suport tècnic i ens ajuda, doncs, a treballar els projectes que tenim. Jo us diria que desenvolupar un model de participació i convivència és un objectiu per nosaltres estratègic i prioritari. Jesús ho deia, és a dir, potser anys enrere és un tema que ha anat traient el cap i que ara el que volem és posar-lo en el centre de la nostra política. És a dir, jo crec profundament, no ho crec jo, ho creu l'equip de treball que estem treballant en aquest tema, i quan dic l'equip de treball em refereixo, doncs, a tots els centres penitenciaris, els serveis socials, les entitats, tots plegats, tenim molt clar que això ha de ser un objectiu estratègic en aquesta legislatura. I per tant vol dir que ha de ser un element central a la nostra política del departament. Estem convençuts, i abans s'ha dit també, que aquest model de participació i convivència té un poder transformador molt potent. Realment representa un canvi de paradigma i no és un programa de rehabilitació, sempre ho diem, no és un programa de rehabilitació, sinó que és un model d'organització funcional que ens afecta a tots i ens implica a tots. Jo penso, i aquí cal destacar, el treball avui no estarà aquí en Pedro Domínguez per una qüestió, doncs, de salut, però evidentment el model de participació i convivència l'havien de presentar el Pedro com a subdirector de centres i també el Carles Soler com a subdirector de rehabilitació. Aquestes dues subdireccions han pivotat, han treballat aquest projecte perquè és un projecte de l'organització, no és un projecte de rehabilitació. D'altra banda, jo sempre dic que no hi ha funcionaris de vigilància, sinó que hi ha professionals que treballem tots per una única missió i que tots tenim aquesta única missió. Per mi, els funcionaris que a vegades la gent anomena funcionaris de vigilància són professionals de rehabilitació també. Tots els que treballem en l'àmbit penitenciari som professionals que tenim la missió de la reinserció i la rehabilitació i, òbviament, la custòdia, la seguretat i garantir la bona convivència, que també és feina de tots. Evidentment, aquest model de participació, i ja s'ho explicaran, doncs, pretén millorar el clima social en els centres, més implicació dels interns en la vida de les seves unitats, potenciar, doncs, l'autonomia dels interns, potenciar la seva corresponsabilització. En definitiva, pretén també apropar tots els actors, i després ho explicaran millor que jo, pretén apropar tots els actors, doncs, amb una única missió, no? Això és molt important tenir-ho en compte.
Crear espais de debat i de treball col·laboratiu i de participació en els centres segur que enriqueix les decisions, però crear espais de debat vol dir que els hem de cuidar, que no n'hi ha prou amb dir tenim un manual, que no n'hi ha prou dir que tenim un programa marc, sinó que dia a dia hem d'estar molt convençuts que aquesta és una estratègia que realment ens portarà a transformar la nostra organització, a millorar la nostra organització i a fer que siguem més eficaços i eficients en la missió que tenim per complir. Jo penso que, evidentment, quan parlem avui i presentarem el programa marc, no estem presentant un programa que surt de dalt, sinó precisament estem presentant un programa marc que surt de baix, és a dir, que aprofita les moltes experiències que hi ha hagut en l'àmbit de la participació en els centres penitenciaris. Estic pensant ara, doncs, en el centre penitenciari de Lledoners, estic pensant ara en el centre penitenciari de Brians 2, que van ser els primers en desenvolupar models de participació en alguns mòduls concrets. Sabeu que en aquests moments ja hi ha altres centres que estan començant doncs, a arrencar doncs, amb molta força amb aquest model de participació. No en diem mòduls de participació, és un model de participació, per tant vol dir que ha d'acabar afectant a tota l'organització, ha d'acabar implicant-se a tota l'organització i ha d'acabar impregnant-se en tota l'organització. Això és el que ha de ser important. No? Però en aquests moments ja comencen a treballar-se models de participació en mòduls concrets en diferents centres penitenciaris i per tant anirem en els propers anys anant millorant i augmentant aquest ritme d'aplicació d'aquest programa per tal de que pugui ser doncs, una realitat. No? Jesús ho deia abans, és molt fonamental el lideratge, és a dir, si realment tenim clar que és un projecte estratègic, vol dir que l'hem de liderar. L'hem de liderar nosaltres des d'una perspectiva política, però l'heu de liderar vosaltres des d'una perspectiva tècnica. Els equips directius dels centres penitenciaris, els diferents comandaments intermedis dels centres penitenciaris, els comandaments de les direccions generals respectives. Hem d'apostar clarament per aquest objectiu estratègic i per tant és molt important doncs, que aquest lideratge també doncs, el tinguem molt present. També és important, i jo sempre ho dic, mantenir sempre una actitud d'anàlisi, d'avaluació i de millora. És a dir, no serveix de res que anem fent programes si després no som capaços d'avaluar-los d'una manera seriosa per corregir, evidentment, doncs l'orientació d'aquests programes. Penso que també és molt important que en el model de participació tinguem molt clar això. No? Jo vull acabar agraint moltíssim a les entitats, jo penso que s'està generant una bona sinergia entre professionals dels centres i les pròpies entitats. Tots tenim molt clar que per avançar en un model de governança participativa ens necessitem tots, perquè tots podem aportar coses diferents. Jo no voldria personalitzar amb ningú doncs, aquest abans, però si em permeteu, sí, que una persona doncs, que va venir a la Direcció General a treballar aquest model i que l'havia treballat també en el propi centre de Lledoners, el Paco Vicente, que després ara ha marxat doncs, en el centre penitenciari, he parlat abans de la Paula, parlo del Carles Soler i tot el seu equip, no? Parlo evidentment de les entitats, la Pilar ha esmentat la Núria Fabra i aquí afegeixo també doncs, totes les entitats. Jo penso que entre tots ens necessitem molt per avançar en aquesta línia, però el que jo estic convençut és que tots tenim molt clar que això és un objectiu estratègic i que per tant tots tenim molt clar que volem sumar en aquesta línia i que volem complementar-nos uns als altres. Establir espais de debat, de consens, de diàleg i de participació no sempre és fàcil, és molt bonic parlar-ne, però després a la vida real doncs ens costa participar, ens costa consensuar, ens costa dialogar i ens costa a vegades avançar tenint en compte el que diu el del costat. No? Jo penso que aquest exercici, com deia al principi, ens fa créixer com a persones i amb tota seguretat ens farà créixer com a organització. Gràcies.